Cal, en primer lloc, que l'alumnat disposi de tota la informació i conega les circumstàncies que envoltaren aquest fatídic període de la nostra història. Fomentar en l'alumnat una actitud de tolerància i respecte cap a altres cultures, races, religions, tendències sexuals o front a qualsevol forma de pensament que no coincidisca amb el nostre. Alhora, és necessari potenciar la seva actitud crítica i reivindicativa front a les injustícies i atemptats contra els drets humans. Hem intentat lligar la tragèdia de l'exili dels republicans espanyols amb el drama actual que estan patint totes les persones refugiades del món. Donat que a Xàtiva hi ha 8 republicans que patiren la deportació, hem intentat, humilment, que este projecte fora i continue sent un homenatge a la seva memòria i una mena de reconciliació i reconeixement